Donem pas a la segona part d'aquest matí, que parlarem de la llengua i esports. Per donar més novetat a aquesta jornada, us diré que el full dels currículums s'han quedat a la impressora i, per tant, demanaré als ponents que es presentin ells mateixos. Farem una mica com allò de les teràpies, presenteu-vos a cadascú. Sí que m'han quedat coses, no? Per exemple, de l'Anna Vila m'ha sorprès els anys que porta treballant a la Corpo, no? Als mitjans de comunicació, i també m'ha sorprès conèixer-la, recordar-la, de quan vam començar amb tot el tema dels esports olímpics. L'ordre que seguirem serà primer l'Anna Vila, després ens connectarem a Mallorca amb la Natàlia Fuster, que no ha pogut venir per un tema, crec que de la Covid, Sí, em sembla que sí. I per últim, amb el Marc, que de fet és qui em va rellevar a mi a la Unió de Federacions Esportives de Catalunya. Per tant, doncs, Anna, tens la paraula. Recordeu que seran 20 minuts i després, quan acabem tots tres, obrirem el torn de paraules. Anna. Molt bé. Moltes gràcies d'entrada per haver-nos convidat a tota la corporació en nom meu per parlar del llenguatge esportiu. I bé, jo fa molts anys em vaig llicenciar en Filologia Catalana per la UB. Vaig treballar amb diverses editorials, fent de correctora i de traductora, en algun cas. Vaig treballar al Termcat, en una època en què preolímpica es va decidir fer la terminologia dels Jocs Olímpics, i també terminologia especialitzada del món de l'empresa. Recordo un diccionari de Geografia Humana i Econòmica fa uns quants anys. I des de l'any 91 que treballo a TV3, en aquell moment, ara Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, i des de fa potser, deixa'm calcular, 7 o 8 anys, o poder no tants, soc coordinadora del grup de tele, perquè la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals eren dues empreses, que eren Catalunya Ràdio i TV3, i d'uns anys ençà es van fusionar, ara és una sola empresa, però encara continuem tenint com dues coordinacions. Hi ha el nostre cap, la Rés Rosinés, i després dues coordinacions, a la tele, a la ràdio, la Maria Prieto, i a TV3, i soc jo. Som una trentena de lingüistes els que treballem a la corporació. Doncs molt bé, bon dia a tothom. I per començar la meva intervenció sobre el llenguatge esportiu a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, com us he dit fa un moment, cal tenir en compte que aquest ens públic gestiona els mitjans de comunicació audiovisual de la Generalitat de Catalunya, que són els canals de televisió de Catalunya i el grup d'emissores de Catalunya Ràdio, a més dels continguts digitals generats per aquests mitjans. Per tant, en la meva intervenció em referiré tant al llenguatge oral, que és el més important, evidentment, com a l'escrit. Els continguts orals propis d'una transmissió esportiva o d'un informatiu, on hi ha la informació esportiva pròpiament dita, a part del contingut general, i els continguts escrits de tot això que genera tota aquesta informació, que es poden consultar per dispositius mòbils, que són via web, 324.cat, o bé per les xarxes socials. Tots els programes de TV3 i de Catalunya Ràdio generen contingut a xarxes. Twitters, Instagrams, etc. Com a preàmbul, abans d'entrar en les especificitats pròpies del llenguatge que es fa servir en l'àmbit esportiu, voldria destacar, jo crec que és molt important, que l'esport té capacitat de generar emoció i que alguns dels sectors de l'audiència es poden sentir identificats amb un esportista, amb un equip o amb una activitat determinada. Per tant, la implicació de la persona que està narrant tant una informació esportiva com una transmissió respon a un criteri de proximitat i no contradiu els principis d'objectivitat i veracitat com es pugui pensar. No? Per tant, l'ús de la primera persona del plural, quan fem una transmissió per referir-nos a esportistes o equips, denota identificació. Però és que la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, diguem-ne que hi és per això, no? Per posar, informar sobre esports des del punt de vista de Catalunya, no? Són les emissores nacionals de la Generalitat. Com més informatiu i objectiu és un espai, però menys hi té cabuda aquest recurs, no? D'emocionar-se, que el locutor expressi una emoció per un equip perquè n'és seguidor. Això, en un espai informatiu, ha de ser una cosa neutral, absolutament informativa i objectiva.
I el mateix passaria si amb uns recursos expressius com un to de veu molt elevat, molt emotiu, que ja ho he dit, o una entonació molt marcada. Llavors, aquí, amb la primera pàgina del PowerPoint que he preparat, per exemple, podríem dir, guanyem per 3-1 en una transmissió, el locutor ho podria dir, però en canvi en un informatiu hauria de dir el Barça guanya per 3-1, el Barça, l'Espanyol, el Llevant, el que sigui. Igualment, ens hem salvat del descens en un moment d'emoció. Doncs en una transmissió sí que seria possible, però en un informatiu hauries de dir el Nàstic, etcètera, etcètera, s'ha salvat del descens. A la corporació volem contribuir a consolidar un model de llengua correcta entre els nostres professionals i en la societat en general per mitjà de l'establiment i la difusió de criteris lingüístics rigorosos. Això, ara em truquen al telèfon, perdó. Perdó. Això tant en l'àmbit dels esports com en l'àmbit de la informació pròpiament dita o infoentreteniment, que també en parlarem un moment. Com ho fem? Ens basem en la normativa lingüística vigent, representada pels documents sancionats per la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans i també per les propostes del TERMCAT i per altres obres i fonts considerades de referència. També tenim en compte altres obres que tracten amb rigor diversos aspectes de la llengua i recollim aportacions que contribueixen a enriquir-la i a fer-la més funcional. I per mitjà de l'ESADIC, que és el nostre portal lingüístic, que després també donarem l'enllaç, esadic.cat, resolem de manera unitària als nostres mitjans qüestions no fixades per la normativa. I aquí és on, diguem-ne, és un dels objectius de l'ESADIC, no? Fixar termes o expressions no normatives. En el món del llenguatge esportiu hem de distingir, com ja s'ha apuntat abans, entre una transmissió o una informació pròpiament dita, entre el llenguatge generalista i especialitzat. El generalista, repeteixo, propi d'un informatiu. I l'especialitzat és d'una transmissió o un programa d'esports en concret, no? Pel que fa als espais esportius dins de la informació general, és a dir, amb un telenotícies o amb un programa de ràdio, un Catalunya Migdia, etc., fem servir un vocabulari comprensible, lliure d'estrangerismes i allunyat dels tòpics periodístics. Limitem l'ús d'un vocabulari massa especialitzat o prescindim de tecnicismes o bé els expliquem perquè l'audiència els pugui entendre bé. I evitem els sobreentesos. Això també és important. No donem percebudes paraules o expressions que només poden entendre les persones que estan introduïdes en un esport determinat o que hi entenen o que són aficionats. Mama Maria. Prescindim d'estrangerismes que siguin innecessaris i utilitzem paraules catalanes sempre que sigui possible. Si incorporem estrangerismes perquè no hi ha una forma catalana equivalent, l'expliquem. Per exemple, això estem parlant, repeteixo, en l'àmbit estrictament informatiu. Si ens trobem la paraula eagle, que és del món del golf, en una transmissió d'esports de golf direm l'eagle, el birdie, el que sigui, però en canvi en un informatiu intentarem, sempre que sigui possible i a més és recomanable, doncs dir que són dos cops sota el par. Que ara no explicaré què és, però en principi tothom ho hauria d'entendre. I si parlem del calcio, que és la competició de futbol italià, doncs en un programa d'esports és evident que diran el calcio i res més, però en un informatiu, si podem, és recomanable, direm que estem parlant de futbol italià. I evidentment evitem sobreentesos. Si diem que Ivan Cervantes, que és un pilot, surt com a líder a la categoria D3, i això ho diem en un informatiu, no donem més informació, perdem que l'audiència sàpiga de què parlem. Què podem dir? Doncs E3, motos de més de 250 centímetres cúbics, etcètera, etcètera. El llenguatge esportiu també incorpora moltes paraules i expressions d'altres àmbits, com el mèdic, el jurídic o l'econòmic, com que no, que poden no ser reconegudes per tota l'audiència, les expliquem o les traduïm en un llenguatge comprensible per l'àmplia majoria. Això estem parlant, repeteixo, d'informatius generalistes. Si el ritme de les transmissions o els programes especialitzats permet donar detalls, podem explicar què implica una lesió, on s'ha fet mal un esportista, quant de temps s'estarà de baixa, etc. etc. Que al cap i a la fi és la informació que interessa a l'audiència. Per exemple,
El pilot de 125, Marc Márquez, si diem que té una luxació a l'espatlla dreta i abrasió del maluc esquerre, mentre sóc a casa escoltant l'informatiu, puc no saber de què m'estan parlant. Per tant, en un informatiu, el que és recomanable és dir, senzillament, que té lesions a l'espatlla dreta i al maluc esquerre. En un programa determinat d'informació més específica, sí que es pot explicar doncs, tot el que li passa a aquest bon home. Sí. Llavors, justament allò que deia, pel que fa als espais esportius especialitzats, programes, transmissions o magazins, les paraules i expressions pròpies de l'esport hi tenen més cabuda que la informació esportiva general. Perquè l'audiència potencial que tenen aquests programes està molt interessada en la matèria i, a més, la coneixen, saben de què parlem. Per exemple, passa el favor. No. Aquí baix, perdoneu. La clàssica, per exemple, amb un programa especialitzat, si en diuen que la clàssica que es disputa a la Toscana és famosa pels seus trams d'Esterrato, la persona, bueno, ja he posat aquí que és un camí de terra referit, el ciclisme, que es va encunyar en el Giro, això en un informatiu no hi té cabuda. En canvi, en una transmissió, per exemple, l'Arcadi Alibés, quan fa el Tour, quan fa la Volta Catalana, doncs això ho pot dir i la gent ja sabrà de què parlem. No? Si Pedro Acosta ha fet la pole i ha entrat a la Q2, això és la repetició que us dic. No? En un informatiu això pot costar més d'entendre, en canvi, en un programa, magazine o transmissió, hi té més cabuda. No? I l'últim exemple, el Warn Map. I aquests són exemples que surten molt sovint, eh? No són exemples estranys. Que Márquez i Espargaró han muntat el pneumàtic dur al darrere. Doncs a l'informatiu direm que a la preparació lliure prèvia a una cursa, etcètera, etcètera. I ara passo a un tema que és potser el que hi faré més incidència, que és el tema dels manlleus en el món esportiu. El llenguatge esportiu es fan servir molts manlleus i la majoria són anglicismes. Hi ha esports amb una gran popularitat, com són evidentment el futbol i el bàsquet, que tenen un vocabulari arrelat amplíssim. Però, si hi ha forma catalana, el més aconsellable és que es puguin combinar totes dues formes, perquè la narració sigui àgil i poc repetitiva. Tot i que de vegades el manlleu és molt freqüent i està arrelat. I per tant, la forma catalana gairebé ha quedat desplaçada per aquest manlleu. Ara ho veurem. Gràcies. Per exemple, manlleus molt freqüents i arrelats. Doncs en tennis, l'Ace i el Deuce, la gent que segueix el tennis, doncs sabem perfectament què vol dir, o saben perfectament què vol dir. És clar que es pot combinar totes dues formes, és a dir, en el punt directe, en els iguals, no? ara estan iguals, Deuce, ara... Doncs és clar que es poden combinar, però són manlleus que estan tan arrelats que gairebé han desplaçat la forma catalana. El fair play, evidentment podem dir joc net, el match ball, no? Pilota de partit, match ball. I l'orsai, el fora de joc, ara orsai, també es pot dir, però poder fora de joc tothom t'ho entén, no? I són més freqüents que la forma catalana, per exemple, dir la final four més que la final a 4, el gol a braix, no? Que és la diferència de gols, això costa més de sentir en els mitjans. Un hat-trick en el futbol més que un triplet, no? Hat-trick és un manlleu absolutament arrelat. I en tenis un tie-break, no parles mai de desempat, pots dir-ho, però normalment dient tie-break. I a més ja és gairebé tant ace, deuce, fair play, match ball, final four, goal average, hat-trick i tie-break, l'és a dir, que és el portal lingüístic, els dona com a ús general, no marcats. En canvi, hi ha altres manlleus que sí que són de difícil substitució, si l'esport del qual parlem té poca popularitat. Aquests que hem vist abans eren tennis, bàsquet, futbol, molt i molt arrelats. Per tant, la forma original predomina sobre la catalana, que són els que teniu a la dreta. En primer lloc hi ha la Liup, que en parlaré més endavant, l'Eagle, Boogie, Wedge, que no sé ni com s'ha de dir, del golf, l'Ice Stock, que aquest és una variant del curling, el Passing Shot en tennis, és molt més entenedor dir Passing Shot que en un cop de dret o de revés, quan al contrari ha pujat a la xarxa i llavors passing shot, tothom l'ha entès i ho entén perfectament, no? La persona que li agrada aquell esport.
shootout de l'hoquei herba, no tenim una altra manera de dir-ho, almenys ara, que és una jugada d'estratègia per desempatar, i l'strike del béisbol, bueno, el béisbol està molt poc arrelat a Catalunya, no? M'he deixat molta terminologia de rugby, que també és un esport que es practica molt a Catalunya, per no fer exhaustives les llistes. Aquestes llistes d'exemples són això, exemples, no és gens exhaustiu, perquè no acabaríem mai. Llavors us vull comentar un apunt sobre el mat al vol, que és molt curiós, que pel febrer de l'any passat, del 21, el programa Tot Gira de Catalunya Ràdio va crear terminologia de bàsquet i que el Termcat va acabar provant. La iniciativa va ser generar llenguatge propi referent al bàsquet en les transmissions de l'Eurolliga. La iniciativa, que va ser del qui narrava els partits, la Res Macià, va ser acollida per la Plataforma per la Llengua i es va traslladar al Termcat. I es van aprovar dues expressions. No, perdona, allà on érem. És el d'abans, ara. No, era el d'abans. No, era més endavant, doncs. Més endavant? No. Ara ho explicaré, perdoneu. Es van aprovar dues expressions. La LIUP, es va fer la ràdio va generar contingut i va dir: ei, oients, com ho podem dir de LIUP? Què us sembla? Propostes. I es va acabar sent mat al vol. I es va entrar, el Termcat el va entrar. I un altre que es diu Palomero, que és un jugador que es queda despenjat de la defensa. Com en podem dir del Palomero? I va sent Llepacèrcols i es va entrar al Termcat. Per tant, és interessant veure com llenguatge, forma catalana, impulsada per la CCMA, acaba als diccionaris, no? N'hi ha més de termes que es van acabar provant, no? Revisió instantània, per instant replay, temps de caixa o faixa per clutch time, etc. Bé, generar contingut, fantàstic, no? Sisplau, si pots tirar endavant. És aquesta, perfecta. I després, evidentment, hi ha molts manlleus que ja estan entrats al diccionari i estan totalment adaptats, no? Que són que hi ha corna, cross, podi, rècord, esmaixades, slalom, no ens plantegem ni que venien d'una altra llengua, no? Segons com. Imagineu-vos xut. Pensar que xut no era una forma catalana, no? Que venia de l'anglès xut. Molt bé. Més coses. Gràcies. També, evidentment, hi ha paraules i expressions no admissibles o que són d'ús abusiu, no? Descartem dels nostres mitjans paraules i expressions no assimilades a la nostra llengua, que no apareixen al diccionari normatiu o bé els hem d'atorgar un significat precís. Tot això, tota aquesta llista, són expressions o paraules que evidentment no són normatives i que les hem de descartar. A bote pronto, anar a per totes, és una expressió que, bueno, en totes les activitats de la vida s'ha anat col·locant, s'ha anat entrant, no? A per totes, no? Doncs bé, anar a totes. La canasta, el colista, el delanter, d'arribar, fer caure, desgarro, l'altre dia encara ens ho preguntaven, com he de dir desgarro? Doncs esquinçament o trencament muscular, donar un bany, això és castellà, és donar una lliçó, l'esquins, no? Costa molt que entenguin que és esquins. Fer-se amb la victòria també és una expressió que costa molt d'erradicar. Fer-se amb la pilota, doncs guanyar, controlar la pilota, agafar la pilota. Després el fer un cop de cap o fer una empenta, no? Per substitució, com que en català només fem, no donem, doncs també fem un cop de cap, doncs no, el cop de cap el donem, no? I l'empenta també la donem. Un passe, el palco, fa estrany però ens ho trobem. El penalti, aquest seria un anglicisme, no? Però hi ha la forma catalana penal. I el pitar, que evidentment és xiular, no? I després també hi ha expressions i paraules que no tenen un significat precís. I sovint es confonen, per exemple, en futbol molts periodistes parlen de la pedrera.
Doncs bé, la pedrera és allà on traiem la pedra, però per parlar de la pedrera d'un, és a dir, del planter o de l'escola de futbolistes o d'esportistes en general, doncs és planter, no? El per davant també és una cosa que està com molt arrelada, que sempre ha de ser el davant, no? Per davant és passar físicament, no? Però en canvi algú ha posat per davant el Palma o el que sigui, ha de ser el davant. Ha fet avançar el Palma, podríem dir, no? La tarja, el significat de tarja, doncs ha de ser targeta quan és esportiva, i el toc de primeres, que és un castellanisme, doncs és el primer toc, tal com ve, etcètera, etcètera. També intentem descartar o enriquir la llengua, allò que us deia abans de l'enriquiment de la llengua, fer una llengua rica i donar, per donar riquesa lingüística. Hi ha molts verbs que s'han convertit en comodins i es fan servir per tot. Per exemple, l'aconseguir. Tot s'aconsegueix, tot s'efectua, tot es produeix, tot es realitza i tot té lloc. Doncs sí, ens en fem farts de treure'n diàriament. Doncs bé, aconseguir amb èxit, a més és una fórmula molt utilitzada, és redundant, o s'aconsegueix o es té èxit, que aquí sí que aquest aconseguir sí que podria ser vàlid en aquest moment, no? Però aconseguir un gol, aconseguir marcar, doncs es marca, es fa gol, s'efectua un xut, això estem temps de llegir-ho o de sentir-ho, no? Doncs no, es fa un gol, o ha xutat, no, perdó, l'efectuar, ha xutat. Produir, tot es produeix, tot, doncs no. Però és que no, aquests potser no és només parlant de llenguatge esportiu, no? Aquest és, en gairebé totes les formes, no?, de comunicació. El realitzar, no?, realitzar un avançament, això, repeteixo que són exemples no exhaustius, eh? I tenir lloc. Tot té lloc. Doncs el partit tindrà lloc demà, que fàcil que seria dir el partit es jugarà demà, o el partit serà demà, senzillament, no? 5 minuts. Val, doncs, què més? Faig una pinzellada molt ràpida sobre la pronúncia d'altres llengües, això és llenguatge oral, no? Intentem pronunciar, respectant la fonètica original, totes aquelles paraules que no són pròpies del català, no? Per exemple, en noms d'esportistes en actiu, doncs hi ha una solució molt fantàstica, si és possible, que és demanar a l'interessat, posar-li el micro i dir-li tu com et dius. El Paco Alcácer, en un moment determinat, va tenir molta revolada perquè es deia Alcácer, alguns mitjans deien Alcácer, és el Càcer, ell mateix ho va dir, és el que la mare va dir, no, el meu fill es diu el Càcer. Sí. I després, molt important també, evitar la interferència de terceres llengües, que no són el castellà, que també tenim molta tendència a pronunciar-les sempre a l'anglesa. Per exemple, oi, en castellà, per exemple, amb el portuguès passa, no? El José Mourinho és José, no José. O el Romario és Romario, no Romario, que és el que normalment ens sortiria de dir, no? A l'italià potser és menys, hi ha menys presència d'interferència amb l'italià, però un Gattuso és Gattuso i no Gattuso. I l'alemany, les B dobles inicials s'acostumen a pronunciar sempre com si fossin angleses, no? Aquest és el Werder, no el Werder, o Werder. El Wolfsburg, no el Wolfsburg, no? Això és una cosa que els hi hem de dir, que aquesta B doble alemanya és una V. I del francès, doncs imagineu-vos aquesta paraula que la trobaríem, aquest topònim, bueno, aquest nom és un nom d'un estadi, què diríem espontàniament? Geoffrey, no? No, és Geoffroy. Dir-los-hi, és en francès, això, no? I molt ràpidament parlaria de la perspectiva de gènere, perquè amb la creació i difusió de continguts evitem qualsevol forma de discriminació per raó de sexe. I adoptem un punt de vista i llenguatge que incloguin i visibilitzin tant els homes com les dones. Sabeu que l'esport femení està tenint una certa revolada, un cert auge, i té bastanta presència, afortunadament, en els mitjans. Doncs és clar, això és un tractament nou, per la societat no cal dir-ho, però pels mitjans, evident, no? Fa un temps encara es podia sentir dir les noies, doncs ara això és impensable, no? Direm les dones o les jugadores de... Aquí, sí. Diem les posicions de les jugadores en femení, la davantera, la portera, una extrem dreta,
no un extrem dret, una falsa nou. Les jugades també han de ser en femení, no direm un contra un, si estem amb un, retransmetent un partit de dones, direm una contra una. I després una cosa que també en el món de la informació passa, que pel fet de ser una dona ens hi referim amb el nom de pila. No només en esports, en molts àmbits, no? I no, crec que no. És a dir, que ha de ser ha marcat Potelles o ha marcat Alèxia Potelles, nom i cognoms, i és evident que si l'Alèxia porta al darrere la samarreta Alèxia, a la transmissió de futbol diguin Alèxia ha fet un gol. En aquest cas és evident que ha de ser així. Però en un informatiu no titularem un sumari Alèxia, sinó que farem Potelles. Recordeu-vos de l'època de la Conchita Martínez i l'Arantxa Sánchez Vicario, que parlàvem de Conchites i parlàvem d'Arantxes. Però en canvi parlàvem de, doncs de David Ferrer, del Corretja, no, mai li havíem dit Sergi. No? El Sergi, no, Corretja, aquella època, no? I després la perspectiva catalana, que és evident que en els nostres mitjans parlem per proximitat i per tant obviem, hem d'obviar l'adjectiu català-catalana. Si parlem de selecció, sempre parlem de la selecció catalana, no cal dir la selecció catalana, encara ara ens fem farts de treure catalans i catalanes. Per exemple, Gerard Piqué s'ha lesionat, el jugador català, quin és l'altre recurs que podem fer servir? Doncs fer la referència comarcal, no? Mai la provincial. Per exemple, el Viñales, en lloc de dir que és gironí, el pilot gironí, direm, o de Roses o empordanès. I el David Ferrer, el tenista, doncs no direm que és alacantí o d'Alacant, sinó de Xàbia, de la Marina Alta, fins i tot del valencià, no? Del País Valencià. No tinc més temps. No. Doncs acabo. Com a resum de la intervenció, la prioritat del llenguatge esportiu als nostres mitjans és que el missatge arribi amb claredat a tota l'audiència i per això fem servir expressions fàcilment comprensibles. Es tracta de parlar bé, amb naturalitat i sense estridències. Fem servir un llenguatge respectuós per referir-nos a equips, resultats i competicions i evitem expressions racistes, xenòfobes, violentes, barroeres o sexistes. I per acabar, voldria fer un apunt, com he dit abans, de l'ESADI, no? Sobre el llenguatge esportiu específicament, que és el que avui doncs, tractem. Conté més de 400 entrades de termes o expressions d'usos no recollits al diccionari normatiu, no? Que és una àmplia selecció de dubtes habituals en l'àmbit esportiu que s'actualitza constantment. Doncs, i moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Anna. Gràcies. Bé, ara passarem la paraula a Natàlia Fuster. Està en línia, no ha pogut venir per tema de la Covid. I ella ens parlarà de la comunicació i vehiculació, el paper dels mitjans en la transmissió de la terminologia esportiva. Natàlia, demanaré que et presentis, però sí que en el moment d'imprimir m'he llegit el currículum i recordo que diu que als 8 anys ja va descobrir que volia ser correctora, perquè corregia les faltes que trobava en els contes infantils. Natàlia, tens la paraula. Bé, primer de tot, moltíssimes gràcies a l'organització per la convidada i em sap molt de greu no haver pogut anar in situ a fer la meva presentació, però bé, espero que en una altra ocasió sigui possible. Enhorabona per l'organització i enhorabona també als ponents. Bé, en el meu cas, per presentar-me una mica, jo em vaig llicenciar en Filologia Catalana l'any 2012 a la Universitat de les Illes Balears. Després vaig fer un postgrau en Correcció i Qualitat Lingüística a la Universitat Autònoma de Catalunya, de Barcelona, perdó. I després vaig fer el màster en Formació del Professorat a la Universitat de les Illes Balears, també. Pel que fa a la feina, a la meva experiència laboral, som jove, però bé, tinc una mica d'experiència laboral. He fet feina al Servei Lingüístic de la Universitat com a correctora i traductora, també a diverses agències de comunicació, als jutjats i fiscalies de les Illes Balears i ara en dues etapes a IB3 Televisió i Ràdio. Bàsicament, bé, jo volia començar, volia fer una introducció
Per dir bé, que la meva intervenció parlaré de les experiències viscudes a IB3 pel que fa a la terminologia esportiva, com la consultam nosaltres i com a la vegada en fem difusió als redactors, i també com aquesta terminologia trobam que és clau per l'estil narratiu de cada professional i també per a la normalització lingüística de la llengua catalana. Ara, si voleu, compartiré pantalla i veureu una mica la presentació que havia de posar, havia de ser darrere meu. Primer, de tot, abans de començar, bé, nosaltres, els correctors d'IB3 Televisió i Ràdio, vaig parlar amb ells i em van ajudar una mica a fer aquesta introducció. Nosaltres pensam que tant els periodistes d'esports i els assessors han de treballar plegats per oferir aquesta formació i informació a la vegada. És a dir, davant la sobreinformació d'avui en dia, els mitjans, tant per les vies més tradicionals com la televisió i la ràdio, com per les noves plataformes, tenim el repte de fer aquesta passa extra, és a dir, incorporar paraules genuïnes dins el discurs esportiu, en aquest cas que estan parlant ara mateix, per així aconseguir fidelitzar aquesta audiència que ens escolta o ens veu. Aleshores, es pot parlar d'esport d'una manera moderna, entenedora i original, i en català? Evidentment, sí que es pot fer. Nosaltres a IB3, bàsicament, tenim unes eines de difusió de tecnologia esportiva que segurament són conegudes per tothom, així que no m'hi allargaré gaire, com són Forbo, és a dir, Termcat, Optimot, etc. En tenim més, diccionaris bàsics de trot, vocabularis esportius, etc. És que, clar, és que tenia molta cosa feta i ara veig que no tindré temps, si no. Pel que fa a la formació individualitzada amb els periodistes d'esports, més enllà de la resolució de dubtes puntuals, aquí tenc diferents punts concrets que, bé, nosaltres els assessors lingüístics d'IB3 Televisió i Ràdio hem establert una metodologia de feina prou clara que en el cas dels periodistes d'esports s'ha fet de la manera següent. És a dir, primer de tot han començat amb una anàlisi de la manera de locutar de cada un dels professionals. Després han passat a la identificació de les errades més recurrents en general i també en particular. Han fet un triatge que, com bé diu la paraula, triem els redactors que són, entre cometes, carn de formació i els informam de la tasca que farem amb ells. Després, bé, la formació, que aquí sí que fem dues coses. És a dir, hi ha dues passes diferenciades que són igual d'importants, com són, primer de tot, l'anticipació, anticipar-nos, marcant paraules i expressions incorrectes o que tenen tendència a pronunciar-se malament i proposant opcions més genuïnes que les que hi ha escrites. I després hi ha la pràctica, que és un treball d'oralitat per a redactors als qui els costa de pronunciar un so concret o que escriuen paraules de manera incorrecta. D'acord? Per marcar qüestions de pronúncia, nosaltres optem per fer servir un sistema semblant al de la pronunciació d'antena de l'ESADI, d'acord? Perquè tothom m'entengui. Perquè els redactors estan més avesats a veure-li i l'interpreten bastant més bé. Diferents dificultats que trobam. Per exemple, vocalisme. De vegades no discrimina la E, les E's i les O's obertes i tancades. Pel que fa al consonantisme, tenen dificultats sobretot per pronunciar la doble L. O vacilen entre la S sorda i la S sonora. Després, pel que fa al lèxic, les típiques paraules mal escrites, referint-nos en termes bàsicament esportius. Selecció. Pel que fa a la fonètica sintàctica, el tema de les assimilacions, les illes, n'hi ha moltíssims que encara diuen les illes, o diuen els jugadors, en comptes dels jugadors. D'acord? Després, quan ja han fet aquesta formació individualitzada, òbviament hi ha un seguiment a mitjà termini i comprovant que els redactors interioritzen les qüestions treballades. Després, pel que fa a la formació general,
Hi ha unes... nosaltres hem posat en marxa un sistema de càpsules lingüístiques que són uns documents curts, com podeu veure aquí a la presentació, de recordatoris i recomanacions de lèxic, frases fetes, fraseologia, pronunciació... I també introduïm enllaços a diccionaris específics i recursos lingüístics en línia, d'acord? La periodicitat és mensual o segons demanda. Aquí teniu alguns exemples relacionats amb l'esport. N'hem fet sobre tennis, bàsicament, perquè es veu que fa poc que aquest equip de lingüistes som a IB3 Televisió i Ràdio, aleshores duim poc més de 6 mesos. I bé, aquí teniu alguns exemples. Aquí tenim un exemple més concret sobre esport. Per exemple, el darrer que vàrem enviar va ser sobre tennis, per exemple, Masters 1000. Quan parlem dels tornejos de tennis Masters 1000, aquests no distingeixen entre singular i plural. Rafael Nadal ha guanyat un Masters 1000 i no un Master 1000, que aquesta qüestió sempre és bastant recurrent. Després també el tema dels substantius i els adjectius. Els adjectius sempre van darrere els substantius i no davant. I després, castellanismes, que aquí n'Anna també abans n'ha parlat. Posar-se per davant, avançar-se el marcador, obrir la llauna, per exemple. Hi ha altres expressions que són bastant conegudes per tothom. Donar la volta al marcador, aquesta és molt habitual també, fer la volta, capgirar. I després ja passam als casos pràctics, perquè si no, no acabaré. Casos pràctics, tenim aquí, he posat èxit, fracàs, bé, perquè Ventura no és fracàs, sinó més bé per ventura dificultat, però vaja, en la vehiculació de terminologia específica, d'acord? Bàsicament, jo els he separat així, perquè troc que és la manera més fàcil, no? Hi ha convivència de mots català-anglès. Per exemple, pole position, no, nosaltres, evidentment, estic parlant de què passa a IB3 Televisió i Ràdio, d'acord? Pole position, posició preferent, primera línia de la graella, nosaltres aquestes veiem que conviuen bastant bé, aquestes dues versions, no? del concepte. Pel que fa a gol a garaix, també diferència de gols, fins i tot una forma, durant una època recurrent, va ser gol a garatge, que evidentment no és les a dir, ni el terme cat, i em va semblar original i la vaig posar. I després, obert i open també es conviuen perfectament. Pel que fa a la forma catalana, autogol i gol en pròpia porta sí que ha calat prou bé, igual que rafting. Per què? Perquè rafting, per exemple, s'assembla a la forma original, no? El manlleu original, la paraula original en anglès. Què passa? Que després hi ha altres paraules, com per exemple windsurf, i snowboard o snowboarder, que clar, aquí perquè es vehiculi la forma en català és molt complicat. Molt complicat entre els mateixos periodistes perquè els costa moltíssim de dir surf de vela, surf de neu, surfista de neu. Aleshores, a IB3, de moment, optant per aquesta forma en anglès. Després hi ha un cas molt específic nostre d'aquí de Mallorca, que és el cas dels ENSE. A Mallorca hi ha equips, d'acord, que són aquests que veus aquí, Llucitense, Poblense, Cerverense, Collerense i Morense, bàsicament són aquests, no n'hi ha més, que clar, nosaltres el nom dels equips de futbol els catalanitzam segons la tradició, d'acord? I clar, segons el llibre d'estil d'IB3 nostre, haurien de traduir-se al català aquests equips. Però què passa? Que els mateixos clubs, des de fa molt d'anys que es va crear IB3, l'any 2005, si no recordo malament, molts clubs han demanat als mitjans de comunicació que volen que els diguin sempre el nom en castellà. I aquí, clar, hi ha hagut un petit conflicte, no? Perquè, clar, ells tenen registrat aquest nom
I hi ha hagut vegades que fins i tot, bé, així com a anècdota, no diré quin club és, hi va haver un directiu d'un dels clubs que després d'insistir diverses vegades que no els agradava gens el seu nom en català perquè no s'identificaven amb ell, indignat, a paraules d'un company nostre periodista d'esports, va amenaçar fins i tot de no permetre entrar les càmeres de televisió als seus partits, d'acord? És a dir, perquè veieu com està el tema, no? O com estava en el seu moment, i ara ja, evidentment, s'ha decidit que aquests equips es diran així, d'aquesta manera. Després, una altra qüestió són les expressions calcades del castellà, que n'Anna també n'ha parlat. És habitual l'utilització de expressions calcades del castellà, per exemple. Es fa el silenci a la grada. És a dir, això de fer-se el silenci és molt, molt habitual. Què passa? Què he posat aquí? Com es diu aquesta expressió en català? Perquè és talment allò que ens demanen els companys periodistes. Vull dir això, com es diu aquesta expressió en català? Nosaltres, com a assessors lingüístics, trobem que la nostra tasca, a part de dir-los, mira, es diu així, és intentar donar-los trucs sintàctics, lèxics, perquè deixin de veure, entre cometes, atractives aquestes formes incorrectes, no? I després, una altra cosa que ens hem adonat és que els castellanoparlants, evidentment, pensen en castellà i de vegades escriuen traduccions de les idees tal com les dirien en aquella llengua. Però ens han temut que els catalanoparlants també ho fan, això. També ens demanen com es diu aquesta expressió en català. Clar, per què? Que això ja seria un tema més sociolingüístic. Per què algú que sempre parla en català no té a la punta de la llengua expressions genuïnes en la seva llengua materna, no? Una possible resposta seria, bé, hi ha moltíssima influència d'agències de comunicació, grans diaris i mitjans de comunicació, que són majoritàriament en llengües com castellà i anglès. Aquest seria un dels possibles motius. N'hi ha més, però bé, no em puc allargar moltíssim. Aquí tenim alguns exemples, expressions calcades del castellà pel que fa a la sintaxi, fer-se el silenci a la grada, tornar de buit, que hi ha moltíssimes maneres de dir una mateixa expressió, que poden ser nostrades, no? Les butxaques buides, per exemple, parar-se per davant, obrir la llauna, posar el focus, molt recurrent aquesta, posar la mirada, posar tots els esforços, fer-se amb els tres punts. Després, pel que fa a la sintaxi, tenim sintaxi, lèxic i lexicalitzacions. Pel que fa a la sintaxi, abans del substantiu, com ja he comentat abans, els adjectius abans del substantiu, sempre. Total garantia, complicada setmana, important victòria, el lèxic, dir vestuari en lloc de vestidor, remat en comptes de rematada o xut, i després les lexicalitzacions, que és fer servir, per exemple, primera i segona com a sinònims dels conceptes equip de primera divisió o de segona divisió. No? I ja passaríem a periodistes i el estil narratiu. Per dir, partim de la idea que l'esport és una qüestió de masses. Els periodistes poden i haurien de fer servir aquest fet per crear el seu propi estil narratiu únic i reconeixedor. Això depèn també, evidentment, de les ganes que entenguin els mateixos periodistes i de la seva consciència lingüística i també de l'utilitat que trobin que té aconseguir aquesta manera pròpia d'expressar la informació. Per als correctors és fàcil ajudar els que es dediquen a redactar peces per informatius de televisió i ràdio que després s'adapten per compartir-les també a xarxes socials, no? En aquest món així tan transmèdia. Els fem propostes de lèxic i expressions que s'acosten al parlar de la gent. També val a dir que l'experiència i la cultura de cadascú són una part essencial per poder elaborar a mitjà termini un estil narratiu propi. També ho són els gustos. I a IB3 veiem com alguns redactors proposen de crear peces originals, i aquí veiem alguns exemples. El periodista Pedro Guas, de company nostre d'Esports d'IB3 Televisió. Tenim aquí alguns exemples, no? Per exemple,
Es pot parlar de futbol amb vocabulari acadèmic, vocabulari tecnològic. En aquest cas, vocabulari acadèmic, llicenciar-se cum laude. Això són exemples de peces, de peces seves, d'informatius. Els blancs arriben amb la sala de màquines descansada. Després es pot parlar això d'un vocabulari tecnològic, no? Que vendria a ser la sala de màquines descansada, i després fer un viatge en el temps, d'acord? Fins al món grecollatí. Qui no sap de rotacions és l'alfa i omega, parlant de Carlo Ancelotti, d'acord? Això és una frase d'una peça locutada. Després també es pot parlar de futbol amb un component gastronòmic, fins i tot, de vegades mesclat amb una dosi de dramatisme, no? Aquí al final de cada exemple el nom del periodista. El Villarreal va cuinar la millor ocasió del partit, el Martínez Valero va ser una olla de pressió, una temporada plena d'espines, el Mallorca s'ha dissolt en atac, partit amb regust de final, i després aquí, aquesta darrera, del company Xavi Bravo, el Madrid passa gust de passar pena. No? Que aquí ho deim bastant, sobretot quan ens referim al Mallorca de futbol, que aquí tots passam pena, no? Passar gust de passar pena. I després, fins i tot hi ha cabuda per expressions de caire... que això ho havia obviat. Ja passam aquí en aquesta part. Aquesta és una... aquest rato no em va fer molta gràcia. Quan el company Miquel Verger, en el principi no li deixaven posar aquest rètol i al final va estar content perquè li varen deixar posar. Es va inaugurar la Fira del Ram, d'acord, aquí a Palma, i justament aquella setmana Los Angeles Rams guanyaren la Super Bowl, d'acord? I a la celebració multitudinària dels campions de l'NFL, a ell li va fer il·lusió posar la Fira dels Rams a Los Angeles. Bé, evidentment és una anècdota, però bé, també per no ser sempre tan seriosos, bé, aquesta petita dosi d'humor per acabar la informació esportiva va quedar prou bé. No sé quant de temps em queda. Però bé, ja passaré les narracions de partit. He anat una mica a correcuita, perdoneu. M'havia preparat per parlar mitja hora i segurament m'hauria sobrat temps, vull dir sobrat temps, faltat temps. Però bé, passam a les narracions de partits, que tenc aquí uns àudios. Bàsicament, tenc aquí alguns exemples, no? Que són del nostre company Toni Fuster, que és el narrador del Real Club Esportiu Mallorca, i Vetres Ràdio. Tenim aquí que repiquin les campanes de la Seu, ho dic perquè, clar, hauré de posar els àudios i després això no es veurà, d'acord? Per referir-se a quan el Mallorca fa gol, d'acord? Que és quan repiquen les campanes, quan hi ha un moment d'alegria generalitzada. Després aquí l'accent del Mallorca Primera Divisió l'any 2019, perquè escolta una mica que també el futbol és emoció, després ho diré, ho tenia també apuntat com havia dit en Anna, i trobo que és bastant gràfic d'aquesta qüestió. I després aquí, per referir-se a futbolistes, tenim Salva Sevilla, que és un jugador del Mallorca, que a Antoni Fuster li diu As d'Oros, d'acord? Perquè és qui posa sa màgia, no? Els partits. I després, aquí també veiem com alguns noms posats per gent normal i corrent, que no és professional dels mitjans de comunicació, però posa noms i entren dins les narracions dels mateixos partits de futbol, no? Com, per exemple, sa bala de Porreres, per referir-se a un jugador de futbol del Mallorca que nom Joan Sastre, i que és molt ràpid, d'acord? És a dir, cor la banda molt aviat i li diuen sa bala de Porreres. D'acord? Bé, posaré un parell d'exemples. Ara deixaré de compartir pantalla, a veure si... Molt bé, ara en principi se'm veu a mi. Els jugadors, Babaquet, en terra, s'aixeca,
Vincent! Queda'm 20 segons! Vicente Moreno, demana temps! Demana temps! Tornem! Bé, aquest seria el primer àudio. Com veus, emoció. Evidentment, hi ha aquesta emoció. Què passa? Que també, si el narrador del partit té una cultura, té un vocabulari propi i genuí, ajuda moltíssim que després... Clar, un ascens és un esdeveniment que no s'oblida fàcilment, d'acord? Personalment, per mi, que som molt seguidora de futbol i del Mallorca, clar, te'n recordes de les frases que ha fet servir, de les expressions que ha fet servir el narrador d'aquell partit, no? Aleshores, bé, aquí tenim un exemple. Després tenim aquí l'exemple de As d'Oros. Oh, Mallorca... És estable, defensivament. Amat, està desembrescut. Jo començo per un lloc cansat. Sí, i l'altre molt... per Sevilla, entra a l'àrea rotada de Sevilla, pot marcar gol! Gol! Golàs! Ardoros! Sevilla! Ha arribat el 8! Ha arribat el servei del Mallorca! Ha arribat Sardaros! Sí, senyor, per fer una jugada impressionant! Bé, aquí veiem com per referir-se a un mateix jugador, que és Salva Sevilla. És el jugador número 8 del Mallorca. Es refereix a ell com a As d'Oros, com a Cervell... com el 8, de vegades també li diu el 8 de la Seu, que el 8 de la Seu, clar, és allò que parlava abans Nanna també, no? Aquesta proximitat amb l'espectador i amb l'oient, que el 8 de la Seu és aquell fenomen que surt, bé, que ocorre dues vegades a l'any, a la catedral de Palma, quan pega el sol a la rosassa de la catedral i es projecta la llum a l'altra banda de la catedral, bé, el mur contrari on hi ha la rosassa, no? Això és el 8 de la Seu. Clar, tot això per la gent d'aquí és perfectament reconeixedor. I què passa? Que moltíssima gent, jo que som usuari de xarxes socials, moltíssima gent després acaba fent servir aquestes paraules i expressions en el seu discurs, diguéssim, no? De xarxes socials i molt habitual. I això crec que és un triomf i que ens ha de fer pensar que nosaltres tenim una gran responsabilitat. És a dir, ja no només és informar, sinó també, en certa manera, ajudar a formar, no tan sols en els redactors i en els locutors, sinó també anar una passa més allà i aconseguir que això arribi a la gent que consumeix aquest producte audiovisual. No? Bé, després, ja per acabar, tornaré a compartir pantalla. Què poden fer els correctors per l'estil?
Dir, clar, una de les premisses imprescindibles d'un corrector és la de no tocar alguna cosa si està bé, no? Però arribats a un punt com aquest, en què el català per a molts no és la primera llengua, els correctors tenen l'oportunitat, i diria que evidentment també el deure, d'ajudar el nostre patrimoni lingüístic perquè perduri, incloent-lo a priori en els textos, entre cometes, que es consideren de vegades més banals, com puguin ser els esportius, no? Bàsicament introduir una terminologia genuïna i rica en expressions nostrades, en els discursos esportius, ho podem fer creant un llenguatge atractiu i entenedor per fidelitzar els consumidors d'aquesta informació, perquè avui en dia jo puc mirar Twitter, puc mirar una pàgina web i puc veure que el Mallorca ha guanyat, però per què Mir i B3? Per què Mir TV3? Perquè m'agrada com donen aquesta informació, no? Aleshores, per fidelitzar aquests consumidors d'informació hem de crear un llenguatge atractiu, entenedor i diferent a allò que avui en dia trobam per xarxes, no? O per altres mitjans. Així que passa, s'assoleixen dos objectius, no? Els objectius lingüístics i d'audiència. El lingüístic... bé, el subjectiu lingüístic que ja és el que acabo d'explicar i després de l'audiència, no? Que l'audiència veuria aquesta manera de contar el que passa com un valor afegit per consumir aquest contingut, aquest mitjà en qüestió. Per què fer-ho? Perquè l'esport, ja ho hem vist en els àudios específicament, és a dir, l'esport és una qüestió de masses, d'entreteniment, on també entren els sentiments. Si quan informant sobre esport feien servir terminologia esportiva específica adaptada al català i, a més, incloem unes expressions genuïnes, a poc aniran calant en les persones que escolten i segueixen l'actualitat esportiva, ja siguin informatius, retransmissions, etc., els diversos canals, tant tradicionals com televisió i ràdio, com també per xarxes socials, no? On el contingut és més reduït i específic. Bé, com a conclusions, no t'he apuntat aquí, però bé, ja cap. Com a conclusions, volia comentar... Deixa de compartir això. Ja està. Com va dir tot un referent del periodisme esportiu en català, com és Joaquim Maria Puyal, en la seva intervenció a la taula rodona, necessitats terminològiques en els mitjans de comunicació de l'any 2019, cal tenir en compte els condicionants dels periodistes quan fan retransmissions. En el cas dels locutors, la seva pedra angular és el llenguatge i, per tant, ell fa una èmfasi especial a la interiorització d'una sèrie de paraules i expressions per a les retransmissions, per evitar els discursos limitats quant a vocabulari, perquè s'han d'omplir molts de minuts i el silenci, evidentment, no és una opció vàlida. Per tant, cal treballar amb un lèxic divers i ampli que s'acosti al parlar de la gent sense perdre de vista la normativa. Això és molt important. Evolucionar, actualitzar-se, ser creatius. Aquests tres punts que Puyal esmenta no estan renyits en la correcció lingüística i, de pas, com ja s'ha dit, també ajudaran a fer perdurar la connexió amb els oients i els espectadors. Jo volia comentar, si tinc temps, una cosa que tenia al principi de tot... Tens temps? No sé com dir-li que no té temps, que s'estem passant. Hi ha alguna manera... Ah, d'acord. Ah, perfecte, sí, ara ho escolt. Ah, molt bé. Ara us escolt. Perdoneu, és que no escoltava res. No escoltava ningú, clar, jo estava parlant. T'agrairíem si poguessis acabar, perquè ens falta encara un altre ponent. Sí, bé, i de, bàsicament és això, ja està. Moltíssimes gràcies a tothom. Sí, ja està, ja havia acabat la presentació. Val, doncs. Ja està, moltíssimes gràcies a tothom. Val. Que estava aquí parlant i no... No escoltava res. D'acord. Val, doncs passo la paraula al Marc Ivern, de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, i aprofito recollir aquestes emocions, aquestes metàfores, per comentar que el Marc Ivern, en el seu currículum, ha afegit que ha estat jugador de waterpolo molts anys a la seva vida, del Club Natació Barceloneta, i suposo que per ell la terminologia, a més de ser pràctica, està plena d'emocions. Fer un gol enmig de la piscina ha d'estar ple d'eufòria i que molt sovint és quan la terminologia traspassa, no, el cor. Marc, si et vols presentar mínimament. Marc Ivern,
Jo vaig estudiar Filologia Catalana a la UB, on també vaig fer un postgrau en assessorament lingüístic i serveis editorials. I després em vaig incorporar al Departament de Comunicació de la Unió de Federacions i allà quan la Esther es va passar millor mida, no? la vaig reemplaçar al servei lingüístic. L'AUFEC és una entitat associativa esportiva sense ànim de lucre que agrupa les 71 federacions. Tenim 85 anys d'història, defensem i promocionem els interessos del sector, promovem un debat social per influir en les polítiques esportives, oferim sobretot les solucions al sector i promovem els valors de l'esport. L'esport federat, o sigui, jo no sé si sabeu un programa o coneixeu un programa de ràdio que es diu La Sotana, que és un programa d'esports una mica irreverent, que la seva careta diu això és un programa d'esports, o sigui, de futbol, o sigui, del Barça, o sigui, de Messi. Jo no sé si segueixen dient-lo de Messi, però en qualsevol cas l'AUFEC o l'esport federat és tota la resta. Som 71 federacions, hi ha 12.000 aproximadament clubs i també 700.000 llicències. Això d'oferir serveis i solucions de forma gratuïta a les federacions, sobretot, inclou un servei laboral, comptable, de premsa i un és el servei lingüístic, que a part de traduir i revisar reglaments o estatuts o més coses, s'involucra també en la difusió i establiment de la terminologia. Sobretot a través del TERMCAT, que el 2010 va publicar el Primer Diccionari General de l'Esport. Està elaborat pel TERMCAT amb la col·laboració de l'AUFEC i les federacions i amb el suport institucional dels governs català, andorrà i balear. Va iniciar-se amb 11.000 termes de més de 80 esports i cada any s'ha anat actualitzant i afegint nous termes i ara ja, si no m'he perdut en l'última actualització, diria que estem sobre les 11.500 entrades. Nosaltres des de l'AUFEC intentem o procurem que les federacions coneguin el TERMCAT, coneguin el Diccionari General de l'Esport i que sàpiguen que són una eina indispensable perquè la feina que fan des del TERMCAT a la proposta de nous termes compti també amb el suport i la validació dels professionals no lingüistes, sinó del sector esportiu. El 2019 es van afegir 79 termes i el 20, 89. Nosaltres vam mantenir una reunió fa un parell d'anys que crec que va suposar un augment de la col·laboració amb el TERMCAT perquè vam reunir a totes les federacions, els responsables de premsa i gerència i el director del TERMCAT va venir a explicar el diccionari general i com podien col·laborar-hi. Les federacions són entitats que estan dirigides o el seu funcionament és totalment voluntari, el 80% o el 90% de les entitats treballen des del voluntariat, no estan professionalitzades, estan amb uns recursos minsats des de fa temps i la seva principal preocupació és que hi ha fer competició esportiva federada. La qüestió de la llengua és una qüestió sovint secundària, tan secundària que fins i tot el programa subvencionable de la Generalitat de Catalunya a través de la Secretaria General de l'Esport, que finançava part del servei lingüístic de l'AUFEC, ens l'han tret. Suposo que no és que no creguin que és important la llengua, però en qualsevol cas que no ho pagui esports, que ho pagui... Amb això vull dir que les federacions per si necessiten d'un estímul extern, com si ja sigui la celebració dels World Roller Games que va haver-hi el 2019 o la Volta a Catalunya que se celebra cada any o un
uns Jocs Olímpics d'hivern, un esdeveniment que desperti més la consciència lingüística per poder involucrar-se més amb l'establiment de la terminologia. Crec que és una feina que desenvolupa molt secundàriament i des de l'UFEC el que hem procurat és que a partir d'aquest establiment trobar maneres de promocionar i difondre aquesta terminologia. Us vull parlar de dos en concret. Una des de fa... Bueno, aquí tenim alguns exemples de termes introduïts que no tenen més... No volia centrar-me en això. Us volia explicar una campanya de fa molts anys. De fet, l'Esther encara estava a l'UFEC. Aquestes campanyes eren els UFEC Xics, que pretenien difondre tots els diferents esports que hi ha a Catalunya en què es poden iniciar els més petits. Constava d'un reportatge de vídeo on es veia com les federacions iniciaven els nens i a part hi havia com una pàgina al diari cada diumenge on tenia una explicació d'en què consistia l'esport, material que necessitaves, unes normes bàsiques i un diccionari inicial. Per cada modalitat hi havia de 3 a 5 termes i això d'alguna manera servia per difondre una terminologia a un nivell molt inicial o bàsic, però que si allarguem quan va durar aquesta campanya, que van ser 80 modalitats, vam arribar a fer 2 anys setmanalment, pràcticament, pàgina al Mundo Deportivo, vam difondre 400 termes. Aquesta és una campanya, com he dit, que es va fer ja fa uns anys. A més, la pandèmia també fa que les coses sembla que facin encara molt més temps. Però la pandèmia també ha portat uns canvis d'hàbits i uns nous sectors on estaria bé introduir-se perquè els hàbits de consum català no són els adequats. I ara, fa un mes, hem iniciat un nou projecte, que és la Lliga Catalana de Videojocs Esportius o Esports Electrònics o eSports, on tenim 4 federacions, la Federació de Béisbol, la Federació d'Automobilisme, la Federació d'Orientació, aquestes 4, que fan les seves modalitats, fan competició digital. Competició setmanalment, es fan proves i al cap de 2 mesos, 2 o 3 mesos, hi haurà unes finals presencials. Ens va semblar oportú, des de l'UFEC, que si era competició digital hi hagués retransmissió en directe a través de xarxes socials, canal de Twitch, de les federacions o fins i tot vam buscar influencers, perquè ens semblaven que 4 influencers d'aquests esports arribaven a un públic que no està habituat a sentir retransmissions esportives i que era important allà poder incloure... Era una finestra de visualització que no podíem desaprofitar. Cada setmana hi ha aquestes 4 proves que compten amb més de 2.000 visualitzacions i tenim 200 participants. Vam agafar els 4 influencers, els vam reunir a l'UFEC, vam estar parlant amb el tipus de llenguatge, que és evident que havia de ser més informal, però que hauria de servir per difondre terminologia adequada a les propostes del TERMCAT, i estem fent un buidatge de veure quan acabi totes les retransmissions quin han sigut l'impacte en quant a termes difosos en aquests nous canals amb aquesta nova competició. És un projecte que és la primera edició, només hi ha 4 federacions, però que esperem que sent un sector tan innovador i on hi ha molta gent, podem anar ampliant federacions. Per tant, la difusió de terminologia en aquest nou hàbit de consum sigui més potent.
Hòstia, estic anant molt ràpid. No tens temps, eh? Sí, home. Després, jo volia fer esment... Una cosa és l'establiment que puguem fer de terminologia a través del TERMCAT, l'altra branca és la difusió que en podem fer a través dels projectes que tirem endavant, però jo treballant a l'apartament de comunicació, en el qual redacto notícies de les federacions que es publiquen als diaris, em trobo sovint amb a peu del carrer, es diu a peu del carrer, no? Com la jornada, em trobo amb la batalla diària de què accepten i què no accepten les federacions. Podem parlar d'establir termes, de difondre'ls, però a l'hora de la veritat la batalla és molt dura. Coneixeu el Korfball? Korfball? Tenim un esport que és originari d'Holanda, on hi ha molta tradició, però aquí a Catalunya també tenim certa tradició. De fet, hi ha diversos equips que competeixen internacionalment i amb bons resultats, i a més és una federació en què pot competir la selecció catalana i per tant també dona peu a que tingui més difusió, almenys per part nostra. Però no hi ha manera que acceptin Korfball. Escrivint notícies de títols continentals he rebut trucades de sisplau, no tornis a escriure Korfball perquè és que no sabem quin esport és. Tot i que és evident, vull dir, perquè això és una adaptació al manlleu de la forma... Si entens bàsquetbol, perquè no entens Korfball, però es neguen en rotund a que el seu esport s'escrigui Korfball. El mateix em passa amb Horseball. I no sé si coneixeu aquest esport. És un bàsquet a cavall, com el TERMCAT proposa el terme. Ens passa el mateix que amb Korfball. Tenim una zona, sobretot a Cardedeu i a la zona de Vic, on hi ha molta tradició i hi ha equips realment bons. El Cardedeu mateix té 5 títols europeus i hi ha un parell de jugadors que durant 2 o 3 anys van ser considerats els millors jugadors del món. I cada cop que escrivia una notícia amb el bàsquet a cavall, la federació em feia la mateixa aportació. És a dir, no, sisplau, no ens trobem al diari, no entenc bàsquet a cavall. Vull dir que la batalla és dura. Per sort, hi ha casos atenuats, abans de sortir, hockey i hoquei. La federació admet que tu escriguis hoquei i que parlis de l'hoquei i que utilitzis aquest terme, però quan entrem en l'oralitat, ells no fan hoquei, fan hockey. I no hi ha manera de treure'ls aquí, encara que l'Arcadi Alibés o qualsevol persona de la corporació, quan explica la notícia, digui hoquei herba, ells fan hoquei. I si estàs amb ells, tu també dius hoquei. Un altre cas seria el contrari. Raquetes de neu és una modalitat inclosa dins de la FEC, la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, una federació que sí que té consciència lingüística, de fet organitza la renovació de la flama de la llengua i sí que té aquest sentiment. Però ens passa que quan parlem de raquetes de neu sempre rebo un mail, un correu, dient-me que això està mal dit, que si parlem d'esquí de muntanya, si parlem d'esquí alpí, hauríem de parlar de raqueta de neu. No sé si uns ho repensem o no, però el cas és que en aquesta federació que sí que hi ha consciència lingüística, sí, en singular. O sigui, si diem que hi ha esquí alpí o esquí de muntanya, hauríem de dir raqueta de neu.
Què? No, no vull organitzar cap crisi, eh? No. Un terme que ja és no hi haurà manera de sortir-nos d'aquí, el freestyle. Aquí la Federació d'Esports d'Hivern, el que diuen que em sembla en qualsevol cas tots aquests exemples no vull assenyalar a ningú, simplement no estem fent aquí un assenyalament públic, simplement els problemes de peu de carrer amb què em trobo treballant amb les federacions. L'estil lliure només l'utilitzen per inscriure la modalitat al Consell Català de l'Esport i poder celebrar un campionat de Catalunya de surf de neu estil lliure o esquí estil lliure. A l'hora de fer qualsevol propaganda, ja sigui un cartell per anar a buscar un patro o a xarxes o a qualsevol altre àmbit que no sigui el del Consell Català per la inscripció oficial, sempre tiren del freestyle, ja sigui amb frisky, freesnow, i és impossible, és molt difícil tombar aquest argument quasi comercial per no utilitzar la forma estil lliure. I l'últim cas ha sortit també, però és que a mi em va sorprendre molt la Caral Castellet, suposo que la coneixeu, aquest hivern va aconseguir una medalla de plata històrica a surf de neu, i el mateix dia que la va aconseguir, poques hores després, a un programa de ràdio d'informació i actualitat el més seguit de Catalunya, el món RQ, el Basté, va aconseguir doncs, a les 8 del matí, prime time, trucada en directe, entrada en directe de la Caral. I el Basté, a la primera pregunta, que suposo que és la que té escrita i la que té treballada o que està més tens, però vull dir que és la que està més a guió, sí que no me'n recordo exactament com era la pregunta, però sí que va dir què significa pel surf de neu aquesta medalla. Però clar, a la resposta de la Caral no l'utilitza en cap moment, diu snow les 4 o 5 vegades que ho diu. I el Basté, immediatament, quan entra amb un no a la pregunta escrita, sinó quan entra amb una conversa, se n'oblida. Bueno, se n'oblida, no. Li surt la forma snowboard. Em queda molt de temps, no? Però és que m'he anat molt ràpid. No, jo crec que és que no veig l'horari ara. Sempre volem recordar el meu president, li fa especial il·lusió, la figura de Pompeu Fabra va ser el primer president de la UFEC, que llavors va ser UPFE. I fa un parell d'anys es va celebrar el 100è aniversari del seu naixement, 150è, i vam fer incidir en el fet de que Fabra, més enllà de lingüista, va ser el màxim dirigent esportiu d'aquest país fins a la Guerra Civil. Va presidir, de fet, la Federació Catalana de Tenis, i això va fer possible que quan es va crear la UPFE, que és el que, un cop recuperada la democràcia, va ser la UFEC, ell fos el primer president. I això a la casa ens omple d'orgull i, de fet, reforça el binomi esport i llengua. Sí que és veritat, s'emociona molt pensar que Pompeu Fabra va ser el primer president de l'UFEC. Moltes gràcies, Marc. Ara donaré la paraula al nostre company. Tenim el nostre company, el Francesc Galera, que no ha pogut venir també per causes de la Covid, que és ell qui ens dirà si hi ha preguntes en el Zoom i ens les traslladarà. Després obrirem les preguntes a la sala. Francesc, tenim alguna pregunta en línia? Hola, bon dia a tothom.
Us he de dir que des de casa tot plegat se segueix perfectament, les intervencions són bones, el ritme és adequat i, per tant, estem tenint una bona jornada, d'acord? No hem tingut gaires comentaris al xat ni hi ha hagut gaires intervencions, no? Jo crec que tots plegats ens hem quedat tan enganxats en el que ens estan explicant els nostres conferenciants que no hem tingut temps tampoc d'acabar-ho de pair tot, tot plegat, eh? En tot cas, sí que voldré llançar algunes preguntes a la taula que crec que són interessants, no? I que crec que tenen aquests punts de contacte entre totes les tres comunicacions que hem vist avui, no? Heu parlat moltes vegades, això, eh? Tots n'heu parlat, de periodistes esportius, perquè alguns perquè us hi treballeu més directament, en l'últim cas, l'OFEC, també hi fèieu referència. Moltes vegades els periodistes esportius, que són els que hem d'utilitzar i d'alguna manera divulgar en primer terme aquests termes específics, se'ls fa algun tipus de seguiment especialitzat, algun acompanyament que no sigui puntual, és a dir, que es duri una mica més en el temps? Si és així, les millores es van incorporant? Trobeu algunes resistències volgudes o no volgudes en aquest procés d'incorporació? Contesto jo des de la corporació. A veure, temps enrere sí que hi havia temps per fer seguiment. De fet, no només d'esport, sinó de tot en general. Miro allà, no sé. Però últimament, per motius de producció, de feina i això, el seguiment es fa com es pot. I què vull dir? Que si un... A veure, hi ha periodistes i periodistes. Hi ha el periodista que està implicadíssim amb la llengua, que hi creu fermament i que genera contingut i genera terminologia i sempre té la forma catalana davant del manlleu. I hi ha altre periodista esportiu, doncs, que això que deia abans, no? Que també deies tu, Marc, que doncs el manlleu aquell és el que funciona i no farà corfbol escrit d'una manera o d'una altra, sinó que escriurà l'anglesa, no? És complicat de fer seguiment. Nosaltres el que acostumem a fer és que si realment alguna transmissió o algun... O, clar, el que és escrit, el que tot és escrit que ha d'anar en pantalla, que ha de ser en un directe o un informatiu, això representa que està guionat. Ells ens passen els textos, nosaltres els revisem, doncs allà hi pot jugar més o menys. En una transmissió, que seria el cas, potser el més clar, és el directe, doncs hi ha de tot. Hi ha gent molt conscienciada, ara mateix a Catalunya Ràdio, el Ricard Torquemada i el Bernat Soler, doncs que estan conscienciats i que intenten fer un bon ús de la llengua, no? És complicat. El seguiment que fem, doncs, és puntual. Mira, que en això has dit això, doncs, si és molt detonant, doncs es comenta i s'explica, i evidentment moltíssims ens demanen. He d'anar a fer una transmissió d'esports més minoritaris, no? D'hoquei, de... Això com ho diem? Quina forma hi ha recollida? Doncs ho consultem, és a dir, al Termcat, a l'Optimot, on sigui. I hi ha de tot, és que no hi ha una casuística específica, sinó que és, depèn de com tu et trobes en aquell periodista, quina sensibilitat té de llengua. A veure, partint de la base que són a la corporació, és a dir, en un mitjà català, eh? Tant Catalunya Ràdio com TV3, hi ha un nivell, no? No un nivell, no dic un nivell de capacitat de lingüística, sinó una no sé dir-ho, una es pressuposa, no? Que s'ha de fer bé. I és clar que depèn de cadascú. Que diu Lobés va sol, per exemple, en ciclisme, que abans l'he citat, un Xavi Bonastre que fa normalment, ara no perquè no hi ha els drets, però quan havia fet sempre el tennis. Doncs el Xavi Bonastre, moltes paraules també te les demanava, t'estic parlant de fa molts anys enrere. Això com ho hem de dir? Com ho podem dir? Podem dir-ho en català? Doncs allò que he dit abans del passing shot, no? Doncs sí, també pots dir això altre, no? Depèn molt del periodista en qüestió, però no només amb esports, repeteixo, amb tot. El directe és molt... Bueno, la competència lingüística en el directe ha de ser alta, per força. I jo crec que TV3 i Catalunya Ràdio la té. Crec que la tenim. No sé si t'he respost gaire. Sí, jo crec que la pregunta anava justament en aquesta línia. Per seguir una mica en aquest debat,
que de fet és una altra de les preguntes que m'havien sorgit, és, podríem dir que l'emoció pot jugar en contra o a favor, potser, de la implantació d'algunes formes normalitzades? Per descomptat, i abans ho hem dit, també ho ha dit la companya de les Balears, no? De Mallorca, l'emoció, ells, aquelles transmissions que ni s'entenien del que deia aquell bon senyor, no? L'emoció, què passa? A veure, no hem de perdre de vista. Tots els informatius que fem, tots els informatius a Catalunya, no només hi ha TV3 i Catalunya Ràdio, n'hi ha milers. La premsa escrita, la majoria és en castellà. Ells, abans de fer una retransmissió, llegeixen, miren, consulten. En un directe, si la competència no és en aquell moment, o duts per l'emoció aquesta que dèiem, aquesta poden dir per exemple, perfectament un castellanisme de l'alçada d'un campanar. El poden dir perfectament. Perquè nosaltres també ens trobem molt, per exemple, en els mitjans, que moltes de les informacions venen per teletip. El teletip moltes vegades és en castellà. També és en anglès. També ens hi trobem molt amb les traduccions d'altres llengües, que són calcs absoluts. Els excitings, els excitats, tot això de l'anglès, això ja no tant d'esports, no? Més d'informació general. Llavors, esclar, hi ha molta influència. Molta, molta influència d'altres llengües, del castellà, per descomptat. I jo no crec que sigui el cas de TV3 i Catalunya Ràdio, crec que hi ha un nivell de competència i de compromís. Crec que hi és. I vaja, jo posaria la mà al foc que els periodistes que tenim fent retransmissions esportives o són competents lingüísticament i això, no? I implicats amb la llengua i procuren que no hi hagi una paraula fora de lloc. Però no, potser més en castellà es nota més, no? Esclar, és més cridaner, no? Potser en anglès no notaríem tant. Penso que no, que, jo ja, que està bé, que les coses es fan ben fetes, penso. Com a mínim hi ha aquesta intenció. Hi ha conscienciació, penso. El Jordi Rovirosa, vull parlar d'ell, perquè sabeu que fa les transmissions dels esports, i el Víctor Lavagnini també, i el Jordi Rovirosa és un professional no només esportiu, sinó lingüísticament parlant. Ell ho té molt clar. Molt clar. Bromes a part, l'apostoflant, que això doncs, són coses que ell doncs, bueno, és propi de la cosa, no? Però ho té molt clar i ho té molt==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 
T'afegiria que almenys en les retransmissions aquestes de les competicions digitals, la gent que hem trobat també hi ha la voluntat, o sigui, perquè tu retransmetis en català a Twitch o a qualsevol altra plataforma digital, ja denota certa conscienciació lingüística. Encara no els estem revisant, diguem. Quan acabi aquesta temporada, que acaba el juliol, ja farem la revisió. Però en qualsevol cas, els que hem trobat són gent que està implicada. Perquè si no faria Twitch en català. De motor o orientació. Si passem ja el torn de paraules a la sala. M'has sentit, Francesc? No. Bé, passem. Hi ha alguna pregunta a la sala que vulgueu adreçar als nostres ponents? Jordi i Dolors. Molt bé, gràcies. No, la pregunta era una mica en relació amb aquests casos de manlleus, com l'Snowboard que comentàveu. La pregunta és, a vegades heu comentat que en els llibres d'estil vosaltres mateixos ja no recomanàveu l'ús de l'alternativa catalana, com podria ser Surf de Neu. I llavors la meva pregunta és si això no podia ser un peix que es mossega la cua. És a dir, el fet una mica que es renunciï ja a intentar impulsar-ho, això faci que l'ús encara davalli més i encara, doncs, d'alguna manera, es perdi l'oportunitat d'introduir una alternativa, que en aquest cas
tampoc és una alternativa equívoca semànticament, no? Ara comentau això, no? Quan la Caral Castellet li van dir surt de neu, evidentment ella va continuar amb el Manlleu, però no va tenir cap dubte, no? del terme. I bé, doncs era aquest el dubte, i si no es podia fer aquest esforç perquè evidentment la capacitat que teniu de canviar usos, penso que existeix, no sé, fins i tot si teniu algun exemple d'algun ús que hàgiu pogut canviar. Abans parlàveu de casos, no? De vestuari, vestidors, i entenc que en altres casos sí que s'ha actuat contra l'ús i probablement amb èxit. Vull dir que els mitjans teniu aquesta capacitat. I que fins a quin punt no seria possible doncs, intentar contrarrestar aquest ús aprofitant doncs, la mateixa força que teniu. La força és de la corpo, no? A veure, nosaltres a la corporació, amb tots els escrits, amb totes les transmissions, amb tota la part oral, bueno, tot el contingut, sempre intentem que hi hagi surf de neu i snowboard, és a dir, sempre hi ha la forma catalana. Abans els exemples que he posat, n'hi ha que és veritat que el Manlleu està més arrelat o que ha fet més fortuna. Podria ser el cas de l'snowboard, bueno, potser no ho sé. Bueno, jo hi ha hagut un cas que m'ha sorprès una mica, el bàsquet a cavall. Clar, jo el bàsquet a cavall, l'única cosa que, per exemple, a TV3 o a Catalunya Ràdio ens podrien dir que costa de dir, al costat del horseball, és perquè per economia de llenguatge, bàsquet de cavall és més difícil, més complex, potser que... Més síl·labes. Aquest no te'l comprarien a TV3 i a Catalunya Ràdio, n'estic segura. No n'heu parlat mai. No ens ho compraríem. No n'heu parlat mai. No, potser no. Però sí que intentem que la forma catalana hi sigui, allò que he dit, sempre intentar combinar les dues formes. Què passa? Que el periodista també mana, és autor d'aquell text. Nosaltres som lingüistes, revisem tots els textos, des del punt de vista lingüístic, evidentment, de contingut, però som revisors al cap i a la fi. No? Clar, el periodista, si ell et posa Corfol escrit de la manera que sigui, aquest sí que el podem dir, no, mira, hi ha la forma catalana i la podem posar, titular de sumari estic parlant, eh? Això cosa amb impressió a pantalla, no? Evidentment, per veu no canviaria la situació. Però ells manen, ells són autors d'aquell text. Això, per exemple, ho veiem amb els digitals. Digitals, a vegades fem canvis i ens diuen, no, és que tal, no, és que hi ha aquesta forma catalana o això o allò, s'entén? És complex. Ells al cap i a la fi són els que posen la firma, no? en aquell contingut. Qual d'estil, no? No l'és a dir, a vegades, fins i tot hi ha aquesta sí, recomanació. Sí, general, que... sí, molts manlleus són un general, ja. Que això és una rendició, entre cometes, com bé deies. Bé, no sé què dir-te. El Joan Solà sempre deia que... El punt difícil és establir quan deixes d'intentar imposar, introduir una forma que substitueixi algú que ja està massa arrelat a l'ús. És que la informació no és local. La informació no és local. Vivim en un món hiperconnectat. I ja et dic, nosaltres sempre les dues formes sí és possible, però tampoc anar en contra de l'actualitat, no? que és la hiperconnexió. La canalla d'ara s'informen en anglès, la majoria. Quina canalla mira TV3 per informar-se? Canalla vull dir adolescents, que ja poden decidir. Llavors, ús general és a dir? Sí, perfecte, jo ho trobo bé. Sempre hi ha l'altra forma, sempre hi és. Predominar-ne una o l'altra? Un eix en tennis? És claríssim. També hi ha l'altra manera de dir-ho. Però per què no podem posar un eix en per què no? Sí que es pot posar. Perquè és que és una paraula d'un esport determinat que ha sorgit d'allà. Hi ha moltes paraules associades a una llengua determinada perquè han nascut allà, no? La majoria és anglicisme, però n'hi ha moltes d'altres bandes, italianes, holandeses, alemanyes, que jo no he dit perquè no tenia prou temps, no? No sé contestar-te massa convincentment. Molt bé, donem la paraula a la Dolors Montes. I tenim una paraula escrita en el xat que llegirem després. Dolors. Sí. Tu també? Marta. Se sent? No sé. Sí.
No, ara pensava, ara que responies la pregunta d'en Jordi, potser em tiro pedres a nosaltres, pensava que, no sé, de vegades la convivència del Manlleu amb l'alternativa catalana també pot ajudar a fer conèixer l'alternativa catalana. En realitat, si el que es coneix més és el Manlleu, de vegades combinar les dues formes, de vegades, no dic sempre, doncs també pot ser una manera de fer conèixer la forma catalana, no? Encara que no deixis estar el Manlleu, diguéssim. No, era una pregunta per tu, Anna, perquè com que tens força trajectòria, és una curiositat meva que tinc ara, com que tens força trajectòria a la tele i tot això, volia saber si, i com que es parla tant de la qualitat i sempre esteu una mica en el punt de mira, no? La corporació de la qualitat lingüística que es critica tant o no, curiositat, si ho saps, trobes que hi ha hagut un canvi? És a dir, quin nivell lingüístic tenen els periodistes nous que us arriben? Que suposo que us n'arriben, encara que hi ha sempre els veterans, però segur que veieu molta gent nova també. I creus que hi ha més, o no sé si ho saps, que hi ha gent realment que és bona lingüísticament parlant, que hi ha qualitat, o hi ha hagut un... És a dir, es parla més malament o venen més mal preparats que abans? I la consciència, pel que fa a la terminologia i a la llengua en general, heu notat algun canvi? O... Sí, si és que ho saps, Bé, amb aquests 30 anys de ser allà, quan es va començar, la majoria de periodistes, per raons òbvies, venien de mitjans castellanoparlants, no hi havia mitjans en català, i orals, i la tradició era escrita, i ja va haver-hi una revolució a TV3 en el començament de la cadena per crear llenguatge oral, perquè no existia, i et trobaves amb gent doncs, que eren catalanoparlants, però molt influenciats per allà on havien treballat, en castellà. I això, gent que ja s'ha jubilat, de 10 anys ençà, la plantilla de TV3, ha començat, 10 anys o una mica més, poder, ha començat a jubilar-se. I ara el gruix de l'edat mitjana de TV3 està entre els 40 i 60. 45, 60, no? Si m'equivoco, Núria i Maria, que són companyes de la tele i de la ràdio. I què passa? Doncs que trobem encara aquells casos de gent que hi va entrar i encara hi són i encara t'estan dient el colista o el que sigui, però ara hi ha una nova generació, nanos que no tenen la trentena, que són absolutament competents. Abraham Oriols, Ferran Moreno, Maria Sancho, no me'n voldria deixar cap. Petits exemples. Els podeu trobar als informatius, de TV3 cada dia, i a la ràdio, no sé si hi ha tanta renovació generacional, però són molt competents. Primer perquè han estudiat en català, ara que l'escola també està al punt de mira, i tenen una consciència absoluta. Perquè és que ja no és una cosa afegida, no és una cosa postissa, és una cosa natural. Nosaltres, molts companys nostres, el català és una cosa postissa. Ara ho he de dir així? Sí, allò que deia abans el Marc, no? Pensen, o ho deia la companya, pensen en castellà, allò de tenir, ho deia ella, tenen la punta de la llengua sempre en castellà. Nosaltres rebem moltíssimes preguntes sempre d'expressions, sobretot frases fetes, sempre pensades en castellà, com ho podem dir en català? Ells no, ells ja les pensen en català. Les pensen, ja les atenen. No les pensen, ja els surt. No? I penso que això és interessantíssim, que hi ha aquesta generació nova, que s'han anat fent proves d'oposicions perquè durant un temps no n'hi ha hagut, i són gent molt preparada. Preparada, evidentment, professionalment, però lingüísticament. També hi ha uns filtres, evidentment. Hi ha unes proves d'accés que tenen part de llengua, evidentment. Però ho són, i ho són molt. I no sé si us heu fixat, que se sent un català fantàstic, molt ben expressat, amb molta fraseologia, idiomàticament molt, molt, molt maco, no? No tot està perdut. És molt positiu, sí. Sí, clar que sí. Sempre, de vegades, una mica queden les coses negatives, no? I no, és molt positiu. Hi ha gent molt competent, hi ha gent molt jove. És que gent molt jove. Són gent que tot just ara comencen. Francesc, podries llegir la pregunta, que jo no la puc llegir, que hi ha en el xat,
I després ja acabarem amb la Marta Pujol. Va? I acabarem la sessió. De fet, no és una pregunta, sinó que és el Bernat Soler, el periodista, que suposo que per, com que l'hem al·ludit directament, ens diu que des del seu programa, la TDP, com hereus que són del Gran Puyal, tenen una sensibilitat especial per la llengua i que sempre serà així. Que fins i tot compten amb el Pau Vidal, el lingüista, que un cop al mes els repassi encerts i algunes propostes per les errades que puguin cometre, no? Ens diu que fer 4 hores en directe no és gens fàcil i que segur que tenen alguns errors, però que també tenen una preocupació especial per la pronúncia dels noms i això els ha generat moltes hores de debats interns. Ens donen les gràcies per aquesta xerrada, jo em sumo també en aquestes gràcies. I finalment ens diu que volia deixar palès simplement el seu compromís negociable amb la llengua catalana. No? Crec que està bé també justament sentir una mica la veu de l'altra banda. No? Hem parlat amb els lingüistes, doncs ara que hi hagi un periodista també que ens explica una mica la seva experiència. I agraïm realment aquestes paraules. Una salutació al Bernat, si ens està escoltant. I em consta que són grans professionals, que tenen molta consciència lingüística. I amb aquesta herència del Joaquim Maria Puyal, que no n'hem parlat, perquè seria entrar en un altre jardí, però que va crear una mica model de llengua, tot i que en aquell moment ell s'ho va fer seu, no? I ells, una mica hereus, veuen d'allò i em consta que són grans professionals i molt competents lingüísticament, sí. Ara ja passem la paraula a la Marta Pujol i tancarem la jornada després d'aquesta pregunta. La jornada del matí. Jo us volia dir que em sento molt identificada amb vosaltres perquè jo, abans de treballar pel govern d'Andorra, que ara ja ens trobem amb més textos jurídics, administratius, etc. Llavors, la forma que triem sempre, evidentment, és la més normativa o la acceptada pel Consell Supervisor del Termcat i publicada al Cercaterm, etc. Però abans havia estat treballant amb diaris, corregint, i m'hi trobava molt sovint, que els redactors et venen a preguntar i et diuen no, això no ho puc dir perquè no ho entendrà ningú. No? Però en segons què, doncs sí que els hi feies un favor. No? Com es diu colchonero, l'equip colchonero, l'equip matalasser? Ai, sí, gràcies, saps? Perquè ho havien sentit 1000 vegades a TV3 i Catalunya Ràdio, llavors, com a referent que sou pels mitjans de comunicació, doncs no hi havia discussió. Em penso que depèn molt de l'àmbit, no? En el més formal, doncs és fàcil fer passar les formes normatives i com deia el Marc, doncs suposo que sobre el terreny o a peu de carrer, no? És molt difícil que fins i tot equips o clubs o federacions que tenen molt interioritzada la forma en anglès o en castellà, el que deia la Natàlia, aquests enses, si estan registrats així com a clubs, difícilment els hi faràs canviar. No? Bé, suposo que en altres àmbits terminològics hi ha més també interferència del castellà, no? El que dèiem abans de potser el comerç i la restauració, hi ha molta interferència del castellà, de l'anglès, etc. I en l'esportiu l'anglès és molt difícil de deixar-lo de banda, no? o de fer un ús exclusiu de la forma catalana. I penso que la solució que trobeu vosaltres és la intermèdia una mica a la Corporació Catalana. A la corporació, a través del portal, és a dir, el lingüístic, nosaltres fixem maneres d'expressions i maneres de fer, termes, i en tot cas és un criteri, és el nostre criteri. Ens ve molta gent de la universitat, sorpresa perquè acceptem algunes paraules, que ells allà no ho accepten, en l'altre llibre d'estil. És clar, la corporació té el seu criteri, crec que encertat, i també ens trobem amb això, és un joc d'equilibris. Jo crec que és un joc d'equilibris, no? Igual que ha comentat abans el Marc, el Barça va jugar una final, no em facis dir de què, amb l'Osca. I, bueno, per temps no he pogut explicar
com anomenem els noms propis dels equips quan hi ha un topònim, no? En principi, doncs, aquest topònim, si el tenim evidentment per tradició en català, doncs l'OSCA, Futbol Club, el Conca, en lloc del Cuenca, igual que faríem un Atlètic de Madrid o un Saragossa. Això se m'ha quedat al tinter. I l'equip de l'OSCA va dir que no, que el Barça jugava amb l'Huesca. I vam dir, escolta, i llavors des de direcció, no recordo si era direcció d'esports, a direcció del cap de lingüistes, es va fer la qüestió, es va fer la pregunta, o la reclamació, perquè era una reclamació, de fet, no? I no, la tradició és que quan hi ha un topònim dins d'un nom d'un equip de futbol o competició, doncs el topònim, és, si té forma catalana, doncs ha de ser en català. I va quedar la cosa, perquè és clar, a la corporació què afecta? Afecta grafisme, carteles, premsa, tot, eh? Parlem d'escrit, eh? I evidentment també, evidentment dit, però l'escrit, Osca, Osca, Osca. I em sembla que el Barça també va fer Osca. Ara poder no ho dic sense saber-ho del cert, no? Aquest és un criteri adoptat, penso que molt, molt, molt consensuat i molt ben pensat, és a dir, no és una cosa... I després sempre estem en contacte amb totes les institucions d'aquest país de llengua, no? L'antena de terminologia o Termcat, què faríem, què fem, què podem fer, ells ens demanen, nosaltres proposem... És un joc d'equilibris, però sempre jo crec que es escombrant cap a casa, per força, no? Això que deia abans la Dolors, no? Que un topònim, ai, que un manlleu hi hagi la forma catalana, anglesa, francesa, portuguesa, el que sigui, no? I tu donis a conèixer aquesta forma catalana al costat d'aquest manlleu, fantàstic. Nosaltres és el que fem, intentem difondre totes dues formes, però el pes de l'actualitat lingüística també és molt fort. És fort. Bé, doncs, si us sembla bé, donem el matí per acabat. A la tarda continuarem amb una taula rodona que valorarem i analitzarem les necessitats per al futur. Ens trobem aquí a les 3:30, a 3:45. Ara pausa per dinar i per descansar una mica. Moltes gràcies per l'assistència.